Segur que tots coneixeu moltes persones que en algun moment s'han sentit de problemes fins aquí. Jo no estic sola, només cal que mirem com està avui aquesta plaça. Em sento molt acompanyada i sé que us tinc aquí per treballar i per fer el millor projecte per Castellar. Per mi és un honor ser la primera dona que es presenti a les municipals per defensar un projecte tan important i faig aquest pas gràcies al suport i a la confiança dels militants, dels meus companys i companyes d'Esquerra. He après moltíssim de tots ells i també dels companys de secció local i de l'Assemblea de Dones. Presento avui la meva candidatura i ho faig amb Esquerra Republicana, pels seus valors. Parlem de llibertat, igualtat i fraternitat. I ara aquests valors es conjuguen a través del feminisme, la transició ecològica i la defensa dels drets socials, nacionals i democràtics.